classe partida del curs de biologia i ho farem una mica diferent del que hem fet fins ara. Què farem avui? Doncs en aquest minigrup que tenim aquí el que farem és una campanya publicitària sobre trasplantament d'òrgans, una cosa que és molt necessària i molt important per conscienciar la població. Per tant, com que hem fet una mica d'abans de treball de grup per preparar-ho, anem a veure el que fa. D'acord? Comencem. La Maria té 14 anys i des de ben petita té una malaltia crònica als pulmons amb la que l'única solució per viure és que té que estar els 365 dies de l'any connectada a una màquina de respiració assistida i l'única cura permanent és un trasplantament de pulmons. La seva malaltia no té cura i sols es pot salvar amb un trasplantament de pulmons. La Maria ha sobreviscut gràcies al pulmó d'un donant anònim i ara ja s'està recuperant de la seva malaltia. Tots podem millorar, tots podem donar. Hem d'estar a favor dels... Hem d'estar a favor dels transplantaments perquè són molt importants i poden salvar moltes vides. Tu també pots ser solidari i firmar un document si algun dia te mors, donaràs els teus òrgans i faràs un favor a l'altra gent i podrà allargar la seva vida. Si és a la transplantació d'òrgans. És convenient parlar-ne a casa en família sobre aquest tema per poder ser solidari, per ser generós? Si pots dir tu i llavors els teus familiars que sàpiguen si tu pots donar o no. Malauradament, els accidents de joventut que arriba bé és una desgràcia per una banda, però una gran sort per una altra en la qüestió de trasplantaments, perquè la gent jove que mor d'un accident de trànsit són un potencial molt bo per donar òrgans i d'aquesta manera salvar vides. I si els familiars saben si passa alguna cosa i no porten el carnet que diu això, o si saben, doncs el meu fill és donant i anem a tractar a l'hospital perquè pot donar òrgans. Per tant, és un tema important de parlar-ne en família. Sí. Bé, doncs, alguna cosa més a afegir, Quim? Junts podem. Com més siguem, més vides salvarem. Molt bé. Bé, moltes gràcies per l'últim eslògan publicitari sobre els tractaments. Molt bé, gràcies.